Hola a tots. La finalitat d'aquesta activitat és experimentar amb els diferents sons de la S. Recordeu que fins ara havíem estat treballant el so de la S sorda, que era aquella que sonava com quan demanem silenci, quan fem S. Si jo pronuncio aquesta S i em poso els dits a la gola, vosaltres ho podeu fer amb les dues manetes perquè potser amb una no hi arribeu, us poseu un ditet a cada banda i intenteu pronunciar aquest so del silenci. Segurament no haureu notat cap vibració a la gola, per això aquesta s'anomena S sorda. Ara intentarem pronunciar el so de la S que es produeix com, per exemple, quan una mosca vola pel nostre voltant, que fa zzz. Anem a experimentar-ho també posant els ditets una a cada banda de la gola. D'acord? Ho provem? Zzz. Si ho heu fet bé, ara sí que haureu notat una vibració a la gola. Anem a tornar-ho a provar. Primer farem el silenci i després la mosca. Silenci. Mosca. Zzz. Molt bé. Ara ho provarem amb algunes paraules. Per exemple, si jo dic la paraula sabata, la S està al principi, i ho provo. Sabata. Aquesta S seria sorda, molt bé, ho heu endevinat. Però si en canvi ara dic la paraula zebra, que també té aquest so a l'inici, zebra, ho heu provat? Sabeu quina S és? Molt bé, aquesta és sonora, també ho heu endevinat. Per què és sonora? Perquè es produeix vibració a la gola. Per què és sorda? Per què no es produeix vibració a la gola? Ho provem amb un parell de paraules més? Vinga, anem a provar-ho amb casa i pissarra. Totes dues tenen el so al mig. Anem a provar. Casa. Casa. Què us ha semblat? Sonora. Molt bé, perquè vibra. Ara anem a provar amb pissarra. Pissarra. Sorda? Molt bé, és sorda. Fantàstic. Doncs ara ja sabem quina és la diferència. La S s'anomena sonora quan la nostra gola vibra i s'anomena sorda quan la nostra gola no vibra. Recordeu que la S, que era sorda, la podíem escriure de diferents maneres. Una sola S a principi de paraula, dues S quan estava al mig de dues vocals i una S al final o al costat de consonant. En aquesta unitat veurem com s'escriu la S sonora. Adeu, fins després.